l'estigma de la presó pesa doblement sobre les dones, i m'explicaré. Bé, doncs en les dones hi pesa tot el focus de que desatenen, per tant, si estan a la presó és que han desatès a tot el seu entorn familiar. I a més, des del punt de vista social, d'una dona s'espera un comportament diferent. I per tant això té a veure amb com se'ns veu a les dones, de quina manera se'ns veu, i òbviament les dones empresonades pateixen encara més aquest patiment pel fet que han deixat desemparades totes aquelles persones que depenen d'elles, fills. Sabeu que només poden tenir les preses els seus fills fins als 3 anys, i després han d'estar o han de tenir cura dels fills algú fora de la presó, i per tant la dona empresonada pateix moltes més coses alhora. Moltes vegades perden les parelles pel camí, cosa que no passa mai amb els homes empresonats, perquè sempre tenen una estructura que els garanteix que tot allò que han deixat fora, quan surtin, ho trobaran en perfecte estat, és a dir, la casa, els fills, les mares, absolutament tot. I amb un home sempre l'espera fora alguna dona, ja sigui la parella, parella dona, en el cas que tingui parella dona, i si no hi ha la mare, les germanes, les filles, que tenen cura de tot el que li fa falta a ell. Diria també en positiu, perquè les dones és veritat que delinqueixen menys, però també reincideixen, és a dir, no tornen a delinquir i per tant delinqueixen menys que els homes, mentre que la taxa de reincidència de les dones, aquelles que tornen a delinquir, està en el 26%, la dels homes està en el 30% i pujant, és a dir, la diferència és molt més alta. I en aquest cas jo positivitzo el que la presidenta Forcadell i l'exconsellera Bassa han fet a la presó, perquè és una feina admirable d'empoderament de les seves companyes, perquè òbviament ja elles tenen una fortalesa i una capacitat per prendre decisions que les dones que les acompanyen probablement no tenen, i moltes d'elles, com deia, tenen veritables problemes, algunes de salut mental i d'altres de desemparament absolut, no tenen gent que els acompanyen. I per tant les presons reflecteixen també aquesta societat, de la societat que tenim, i la Carme i la Dolors compleixen condemna en unes presons que són presons pensades per a homes, és a dir, per tenir-hi homes, i per tant elles estan en un mòdul de dones. I llavors fer efectiva que elles puguin tenir totes les activitats que tenen els homes genera tota una sèrie de tensions en els centres penitenciaris que no estaven previstes i que no s'havien pensat i que ningú les havia reclamat, perquè les dones que, com deia, que compleixen condemna són dones amb moltes febleses. He de dir que nosaltres hem fet un esforç molt gran, primera perquè les direccions dels centres penitenciaris estiguin en mans de dones. El 2016 hi havia 15 presons i només hi havia 2 dones directores de presons. Doncs ara tenim 13 centres penitenciaris, sabeu que vam tancar la Model i també Trinitat Vella, per tant només ara és centre obert, Trinitat Vella, doncs ara tenim 7 dones directores de presons. I jo també diria aquí que es nota les direccions perquè baixa la conflictivitat, hi ha unes altres maneres d'enfocar i encarar els temes, que això també ajuden a la reinserció. La Pilar feia propaganda d'aquest llibre Gènere i presó, i la veritat que està molt bé perquè explica molt bé de quina manera encarem també la perspectiva de gènere en les presons. I jo diria que hem d'aprofitar aquesta situació i que per tant podem parlar de la presó també per posar l'accent en aquesta doble victimització de les dones, el doble estigma que planeja sobre les dones i que en definitiva també afecta quan les dones són condemnades, aquesta invisibilitat de la condemna, en aquest cas també de la Carme i de la Dolors, la gravetat de les condemnes, perquè són condemnes de 2 dígits, 12 anys per la Dolors i 11 anys per la Carme,
doncs també amb una sentència que ho he dit moltes vegades, que no reflecteix ni el relat fàctic dels fets en relació al que va passar i que després ho subsumeix amb uns tipus del Codi Penal que evidentment no s'haurien d'haver aplicat, perquè el que s'ha fet és retorçar la norma i que elles en definitiva també han pagat doblement aquesta qüestió. I deia que hem de fer i hem de recuperar la memòria democràtica d'aquelles dones que també van ser represaliades, que els hem de posar noms i cognoms, les hem de fer visibles, les hem de conèixer, ho hem de verbalitzar, i aprofito també aquí per fer una falca en aquest sentit. Per exemple, en el Camp de la Bota, que farem, està dissenyat i ho vam explicar i vaig tenir l'oportunitat de poder-ho explicar, hi haurà una nova interpretació del que va representar la repressió i, per tant, els afusellaments al Camp de la Bota, i també de les dones afusellades en el Camp de la Bota. Hi haurà es farà una representació, per tant hi haurà una escultura allà al bell mig que representa una empremta digital i de cada sortiran uns fils d'acer que representen a cada una de les víctimes i, per tant, dels afusellats i de les afusellades. Si no recordo malament, de dones n'hi va haver 13, per tant, hi posarem els noms i cognoms de totes elles. I també, per fer el fil també amb la nostra memòria democràtica recent, recordar també les dones que van morir o que van passar, aquestes les que van passar pels camps de concentració, les que per ser republicanes, per ser dones dissidents amb el marc general imposat després, acabada la guerra, que també van patir, en aquest cas van tenir que marxar de casa, van tenir que marxar exiliades, i per tant el fet que el franquisme les declarés apàtrides i per tant haguessin participat en també treballant en tot el que va ser les xarxes de solidaritat i per tant també per lluitar contra el feixisme i el nazisme, van ser també represaliades. I estic pensant en la Neus Català, però també amb la Conxita Granger, i aquest darrer cap de setmana recordàvem a la Generosa Cortina, que també va passar per Ravensbrück i que ella era aquella famosa línia Sol, que va permetre connectar a tots aquells que treballaven per combatre el nazisme i que en definitiva van acabar totes elles a Ravensbrück i van patir el que van patir en els camps d'extermini nazi. I jo ja ho deixaria aquí i agrair-vos de nou la possibilitat de poder-me explicar i explicar tot això. Gràcies. Moltes gràcies, Esther. Molt bé, moltes gràcies. La veritat és que ha estat un plaer absolut escoltar-vos i veure com, a més, anàveu teixint entre vosaltres també les converses i el discurs, totalment de color lila, i això es notava, i us ho agraïm molt. Ara farem la darrera intervenció i pujaran en Gerard Gómez del Moral, que és el president de la Federació de Barcelona, i la Marina Sánchez, la secretària de les dones. Farem una petita cloenda. Endavant. Hola, gràcies, Núria. Primer de tot us demano, tinc que excusar el Gerard, ha tingut que sortir per qüestions que no teníem previstes i per tant intentaré jo fer la cloenda de l'acte. I sí que voldria demanar a les 3 secretàries de les dones que heu organitzat aquest acte que pugéssiu aquí dalt. Núria, veig que te'n vas. Beatriu, si vols pujar, sisplau. Vale. Bueno, les vull presentar. És que marxava la Mireia. Bueno, Mireia. És que jo sóc com una ventafocs de la Renfe, que he d'agafar l'últim tren perquè vic molt lluny d'aquí i he de tornar a casa avui, perdoneu-me, em sap molt de greu. Un segon, Mireia, un moment. Un moment. Avancem a conteixements. Bueno, a casa pots dormir. Sí.
Ja. Estava totes estornudant. Perdó, eh? Jo estornudo sempre, eh? Ja ho sé, però això és un punt d'al·lèrgia. Però bueno, per si de cas... Tu m'has vist estornudar. Sí. Bé, ens avancem. Ens avancem. Això ho teníem preparat. Pel final. Però bueno, canviem, no passa res. Cap problema. Oh. Que bé. Val a dir que la responsable creadora i... Dels rams. És la Dels rams? És la Mont. Bé. I les flexiliades, sí. La Mont ja fa molt de temps que fa aquests rams, no hi hem anat diferents vegades a Bueno, i portar. les flors, ara no la porto avui. Sí, bueno, portem totes les flors de la Mont, Bé, primer de tot, donar-vos les gràcies a les tres. Us presento la Núria Pi, que és la secretària de les dones d'Horta Guinardó, la Beatriu Azín, que és la secretària de les dones de Gràcia, i la Núria, que ens ha conduït avui a tot l'acte, que és la secretària de les dones de Sarrià-Sant Gervasi. Va marxar la Mireia perquè estava pensant què diria jo per tancar l'acte, després de vosaltres, que ha sigut per un cantó molt interessant per tot el que heu dit, però també molt emotiu, perquè també heu sigut capaços de trucar aquella fibra, no?, que sabem tocar les dones, de quan parlem de qüestions que tenen a veure amb la política, però que també tenen impacte en les nostres vides. Jo estic com remoguda, perquè he recordat que vosaltres alguna estava, bueno, tu estaves i tu també, el dia que la Dolors Bassa va sortir per primera vegada que va estar empresonada, que li van fer una entrevista en una ràdio que va dir el que havia patit pel fet de no sentir-se tractada igual que la resta dels seus companys, que havien entrat a la presó. I vull recordar que vam ser les dones d'Esquerra Republicana que vam posar l'alerta, vam convocar una assemblea de dones urgent i ens vam conjurar que això no podia passar. No podíem tolerar que les dones que estaven patint la repressió no tinguessin la mateixa visibilitat i es reconegués tot allò que havien estat fent al final per treballar per lo que eren els drets de tots i totes nosaltres. Va coincidir aquella tarda que l'Ester entrava a la presó, te'n recordes? I va ser molt emocionant perquè, de fet, vam poder compartir l'entrada que l'Ester feia i anava de visita, de poder-li traslladar totes nosaltres tota l'emoció i tot el nostre escalf a aquestes dones que estaven allà dintre i amb les que volíem reivindicar, no tan sols des del punt de vista, com deia la Marta Vilaret, des del punt de vista humà, sinó també des del punt de vista polític. Per tant, avui jo crec que és una mica la continuïtat d'aquesta conjura de dir no deixarem, continuarem treballant pel fet de reivindicar aquestes dones que estan patint avui en dia la repressió. I per tant també us volia donar les gràcies a aquestes tres secretàries que han estat treballant moltíssim aquests dies per poder fer aquest acte, que de fet ha estat un acte, penso, us felicito, magnífic. També volia felicitar altres dones que hem estat organitzant actes en el territori al voltant del 8 de març. I també dir-vos que des de la Secretaria de les Dones sabeu que estem a la vostra disposició perquè pensem precisament que és veritat que el 8 de març com el 25 de novembre són dates que ens mobilitzen, però que com avui entenem que la lluita per reivindicar-les, amb elles que estan a la presó, com els drets de totes les dones, doncs és cada dia. És el 8 de març i també el 9 de març. Així que moltes gràcies a totes. Des d'organització voldríem fer un agraïment especial als serveis tècnics del centre cívic que s'estan deixant les pestanyes i un agraïment enorme a la col·laboració de l'Olga Hiraldo de Gràcia, que ha estat el 50% de la part de l'organització de Gràcia.
Vols dir res? Jo agrair a tothom. Moltes gràcies a tothom per haver vingut. I res, sobretot agrair-los a elles que han sigut les protagonistes, que hem après molt, i ja està. I hem fet l'esforç de venir. Sí, i moltes gràcies. Molt bé. Les dues últimes diapositives que projectem no tenen veu, no els cal veu, ja sabem qui són. Recordem totes les dones preses, exiliades o represaliades, i la veritat és que és veritat que la repressió deshumanitza i que el feminisme el que defensa és que la vida de les persones és justament el que s'ha de posar al capdavant. Per això és d'esquerres i per això amb aquest acte també hem volgut incloure-hi poesia perquè fes una miqueta de pessigolles a l'ànima i ens humanitzés també com així esperem. Esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies a totes les ponents. Felicitats. Benvinguts. Ja està.